Soc Manel Porcar, investigador de l'Institut Cabanilles de Biodiversitat i Biologia Evolutiva de la Universitat de València i treballo en aspectes de microbiologia aplicada, concretament en dos vessants. Una, la bioprospecció, la biotecnologia, i el segon, el tema del que parlarem avui, la biologia sintètica. El nostre grup col·labora en grups d'arreu de l'estat espanyol, entre d'altres en el grup del Dr. Víctor de Lorenzo, de CSIC, de Madrid, també en altres universitats espanyoles, europees i americanes, com per exemple la Universitat de Berkeley. Al llarg dels propers 20 minuts parlarem del terme biologia sintètica i miraré d'explicar-vos què és això de la biologia sintètica, un terme que per a alguns sembla fet expressament per tal de produir una reacció negativa. I és que poques coses queden avui dia tan estigmatitzades com la concepció d'artificialitat. Recíprocament, el terme biologia és una de les poques coses també en la nostra societat que té unes connotacions absolutament positives. Per tant, això de barrejar biologia, quelcom de natural, amb un caràcter artificial, és moltes vegades difícil de digerir. Al llarg d'aquesta xerrada parlarem de la biologia sintètica, però jo us puc avançar no una veritablement definició, però sí una manera que jo tinc d'expressar què és per a mi la biologia sintètica. I és el punt de vista que els enginyers tenen de la biotecnologia. Llavors, no podem parlar de biologia sintètica sense parlar abans d'enginyeria. La nostra societat actual es fonamenta en l'èxit tecnològic d'aproximadament els darrers 2 segles. Sabem que la nostra societat té aquest rerefons tecnològic, però és que virtualment es fonamenta en peces tan senzilles com, per exemple, els cargols i les rosques. Des d'un ordinador, una màquina de cafè o un avió, tots tenen cargols, tots tenen rosques, que al principi de la revolució industrial no estaven estandarditzades, cada persona que feia una màquina les dissenyava ad hoc, les feia una mica a la carta, però la necessitat d'anar construint peces cada vegada més complexes ha fet que la mida, el diàmetre, les dimensions, el pes de totes les parts que s'utilitzen en enginyeria avui en dia estiguen absolutament estandarditzades. Així, per exemple, si nosaltres estem en casa i volem fer un acte absolutament banal, com és penjar un quadre de la paret, i tenim per allà, en la caixa d'eines, una broca i veiem que hi ha un buit escrit, això vol dir que té 8 mil·límetres de diàmetre, no tenim més que anar a la ferreteria i demanar un tac del buit, que màgicament encaixa exactament en el diàmetre del forat que fa la broca, comprar un cargol que també encaixa en el buit i podem fàcilment penjar el quadre per un cost absolutament ridícul. Tot això, aquest acte banal i moltíssims altres de la nostra civilització tecnològica són possibles gràcies a l'enginyeria i gràcies a conceptes com ara l'estandardització. Un altre concepte cabdal que està exemplificat en la imatge per un condensador pot ser la manera més evident de veure què és una caixa negra en enginyeria. Si nosaltres som aficionats a l'electrònica, podem anar a una botiga d'electrònica, adquirir un condensador per uns pocs cèntims, no tenim potser massa idea d'exactament què hi ha dins del condensador, el connectem al nostre circuit electrònic i així podem fer circuits d'una gran complexitat. No cal tindre el coneixement necessari per a dissenyar cadascuna de les peces, cal simplement aprofitar tota la cultura tecnològica dels darrers segles o dècades, depenent del cas, per anar construint complexitat. I l'últim exemple del que voldria parlar de concepte bàsic en enginyeria que després podem reciclar per a la biologia sintètica és la cadena de muntatge. En la fotografia teniu el famós model T de Ford que es produïa a un cost relativament assequible per a la seva època gràcies a aquesta idea màgica, la cadena de muntatge, que és una sistematització de l'eficiència laboral en la qual un operari, actualment un robot, agafa una màquina d'una complexitat relativa i augmenta lleugerament la complexitat introduint un canvi, una peça, una soldadura i el següent operari l'augmenta una vegada més. Tot això facilita, abarateix també la producció de sistemes complexos. Llavors, de la mateixa manera que moltes novel·les de l'escriptor Saramago semblen sortir de la pregunta «què passaria si?», també la biotecnologia es va enfrontar a aquesta pregunta fa poc més d'una desena o una quinzena d'anys. Per influència molt positiva de l'enginyeria, molts biotecnòlegs van començar a preguntar-se «què passaria si la biologia que trata en cèl·lules, que trata en organismes, les tractés, les abordés de la mateixa manera que els enginyers tracten les màquines». Llavors, fruit d'això han estat una sèrie de desenvolupaments bastant espectaculars en els últims anys. En la imatge tenim dalt a l'esquerra
una espècie de troques acolorides de colors que el que són realment són enzims. Una fita de la biologia sintètica ha estat reproduir a escala molecular allò que és una línia de muntatge. És a dir, aquelles troques de colors el que són és biofactories en forma d'enzims que han estat modificades genèticament, la cèl·lula on estan està modificada genèticament, de manera que cada un d'estos nanooperaris, per dir-ho d'alguna manera, estiga físicament l'un al costat de l'altre, de forma que van fent una ruta metabòlica en la màxima eficiència. Per tant, és possible domesticar la natura com aquest tipus d'experiment demostren. A l'altra imatge, una placa de color platejant, on es poden llegir les lletres MIT, de l'Institut Tecnològic de Massachusetts, el que és un repositori, un banc de peces biològiques. En enginyeria sembla que són les peces d'una màquina, són aquelles entitats, aquelles partícules de plàstic, de metall, que s'utilitzen, que s'acoblen per a formar un conjunt. En biologia, l'equivalent de les peces serien els gens. Per tant, si el que volem fer és combinar parts biològiques de la mateixa manera que es combinen les peces del Lego, i podem fer virgueries com el falcó mil·lenari que s'observa en la fotografia, una peça de Lego és una cosa molt simple, té 2 o 4 connectors, però amb un nombre suficient de peces i l'habilitat corresponent, evidentment, podem fer una estructura molt complexa. Es podria fer el mateix en la biologia? Podem combinar les peces biològiques del gen per a dissenyar organismes a la carta? Llavors, hi ha exemples reals de coses que s'han aconseguit al dia d'avui d'autèntiques fites en biologia sintètica. Una d'elles és la producció d'artemisinina. La doctora Yu Tu és una investigadora xinesa que és Premi Nobel de Medicina del 2015 i li van atorgar aquest premi perquè va fer una descoberta remarcable. La doctora Tu el que va fer va ser agafar llibres antics de medicina tradicional xinesa i buscar remeis contra la malària. La immensa majoria de remeis tradicionals contra la malària de la medicina xinesa no funcionaven, però una planta, Artemisia annua, que està també en la fotografia, va demostrar tindre un potent efecte contra la malària. La purificació de la substància, artemisinina, i la seva comercialització ha salvat moltes vides. És, per tant, el Premi Nobel just, però també hagués estat just que l'hagués compartit amb la persona que apareix en la foto, Jay Kissling, de la Universitat de Berkeley, amb qui nosaltres col·laborem, perquè aquest investigador que va fer va ser muntar una ruta metabòlica sencera en microorganismes, en bacteris i en fongs, de manera que eren els microorganismes els que produïen l'artemisinina. És a dir, va fer una espècie de biorobot que emulava les capacitats metabòliques de la planta, ja no cal la planta per a produir artemisinina, pots tindre en un tub d'assaig els bacteris que te la produeixen. Un dels casos més mediàtics de biologia sintètica, sense cap dubte, és el grup de l'investigador Craig Venter, que ha fet fites remarcables, algunes de les quals molt recents. Jo crec que la carrera del grup de Venter es pot assenyalar per 3 fites consecutives. La primera va ser la producció del primer cromosoma químicament construït, el primer cromosoma artificial. És a dir, el grup de Venter va seqüenciar un genoma bacterià i va produir químicament una còpia del mateix. En un segon pas va demostrar que aquesta còpia, aquesta fotocòpia química, si volem, del primer cromosoma, del cromosoma natural, era funcional. És a dir, podeu agafar una cèl·lula, llevar-li el cromosoma nadiu, li poseu el cromosoma artificial i funciona. En la fotografia teniu 2 colònies de color blau, a l'esquerra la natural, a la dreta l'artificial, però podria ser a l'inrevés perquè són totalment indistingibles. És això artificial? Jo crec que sí. És això disseny? És això creació? Jo crec que no. El que s'està fent és una fotocòpia. Ningú es consideraria Shakespeare per fotocopiar el rei Lear. Llavors, aquesta fita, aquests camins que sí que s'han fet junt a la molt recent minimització d'una cèl·lula cap a l'autèntica vida artificial, el que fan és establir les bases del que pot ser en un futur cèl·lules molt senzilles que podem manipular per a fer una sèrie de coses. Quines coses? Podem produir, en biologia sintètica a dia d'avui, i amb tota seguretat ho podrem fer encara més en els propers anys, una gran quantitat de medicaments. Podrem fer, sense cap mena de dubte, biosensors. Ja existeixen bacteris, fongs que detecten contaminants en l'aigua, per exemple en l'arsènic, i s'estan dissenyant microorganismes que seran sensibles als diferents compostos que poden tindre en la nostra sang, de forma que en lloc d'anar a la farmàcia podrem tindre un biosensor en casa, fem una punxadeta, treure una gota de sang
i seran els microorganismes modificats genèticament els que es donen un resultat o un altre en funció de les nostres necessitats. I per supost biocombustibles, això ja existeix. Hi ha microorganismes avui en dia que produeixen biocombustibles i tal qual estan produïts es poden utilitzar en els nostres cotxes. De tota manera, arribats aquí, crec que per a tindre una visió global i holística d'una tecnologia, no tots són avantatges, evidentment, i la biologia sintètica té, sense cap dubte, unes expectatives enormes, però també té limitacions. Des del meu punt de vista té una gran limitació, que és que jo crec, i molts pensem, que les cèl·lules en realitat no són màquines. Nosaltres, els organismes, som éssers complexos, evidentment, tenim capacitat d'interactuar en l'ambient, tenim capacitat de fer coses, estem composats per peces, igual que les màquines, però també tenim una sèrie de característiques que ens fan fonamentalment diferents de les màquines, sense cap necessitat de recurrir a cap explicació sobrenatural. Sota l'atenta mirada del replicant de Blade Runner, que suposo que estaria d'acord en l'afirmació que els éssers vius no són màquines, o potser li pegaria la volta, algunes de les raons fonamentals per quals els éssers vius no són màquines són, primer, el solapament. És a dir, qualsevol pot agafar una màquina, obrir-la i fins i tot, si no coneixes el funcionament, fins i tot la majoria no saben molt bé com va un cotxe, obris el capó, però ràpidament distingeixes mòduls, peces, això què és, allò. Per què? Perquè són màquines, és a dir, és una cosa complexa que ha estat dissenyada per un home, per una dona, molt probablement per un equip d'homes i dones, per a que funcioni d'una certa manera. Per tant, és fàcilment assemblable, és fàcilment construïble, és fàcilment reparable. Les entitats biològiques no han estat fetes per ningú, són el producte de l'evolució, i això fa que tinguin una estructura interna extremadament embolicada, sobretot a nivell molecular. Per tant, són molt difícils de manipular, perquè ningú ens ha fet. Una altra característica que mostra aquesta fotografia de les pastanagues, les carlotes de tots els colors, és la apabullant biodiversitat. Hi ha una conversa típica que jo he sentit moltes vegades al laboratori i que és apassionant entre biòlegs i enginyers, que són les dos grans tribus de biòlegs sintètics, en referència a la biodiversitat. Els enginyers, sempre quan els biòlegs posem reticències, és que hi ha molta varietat, tot és molt difícil, ells diuen, bueno, però això és com els sistemes operatius, els ordinadors. Bé, però està Mac, PC, Linux, pocs més. Quants sistemes operatius té la vida? Quantes espècies en el nostre planeta? 10 milions d'eucariotes? Moltíssims més milions de bacteris? Inclús una única espècie, com és la pastanaga, la carlota, l'humil de safranòria, quanta diversitat n'hi ha? Una autèntica barbaritat. Per tant, aquesta diversitat genètica, juntament a la diversitat que afegeix els virus, la diversitat que afegeix el sexe, la reproducció sexual, i la diversitat que afegeix les mutacions, fan una gran diferència enfront a una màquina. L'última cosa que vol un enginyer, que és el cap de producció d'un cotxe, és que cada cotxe siga lleugerament diferent de l'anterior. Per últim, la complexitat de les interaccions. Les màquines tenen interaccions relativament senzilles. Si vosaltres teniu una fotocopiadora, està en una habitació a una temperatura aproximadament constant, li poseu paper blanc per un lloc, treu les fotocòpies i ja està. En canvi, un microorganisme modificat genèticament que voleu amollar en l'Antàrtida per a que degrade una taca de petroli, per exemple, es veurà confrontat a una miríada, a desenes de milers d'altres microorganismes, moltes espècies diferents, variants d'aquestes espècies, soques, mutants, etc. La quantitat d'interaccions que hi ha no és infinita, però quasi bé. Per tant, això ens porta cap al final d'aquesta xerrada a un punt crític, a un punt de possible pèrdua d'esperança. Hi ha esperança per a la biologia sintètica? Si la biologia sintètica té unes fites tan elevades, si s'han fetes algunes coses però encara estem lluny d'una autèntica vida artificial, realment podrem acomplir les grans expectatives de la biologia sintètica? És veritat que els organismes no són màquines? Podrem tractar-los com a màquines o no? Jo crec que hi ha una imatge molt interessant que ve de l'estat indi de Meghalaya. L'estat indi de Meghalaya es troba al nord-est del subcontinent, és una estreta franja de terreny que està just a sobre del Bangladesh. A banda de l'espectacularitat dels paisatges boscosos, té una altra característica, és que té el rècord del planeta de precipitació. Plou en mitjana 12.000 litres per metre quadrat i any. L'any més plujós que s'ha registrat, també és un rècord, són més de 20.000 litres per metre quadrat i any. Evidentment, aquesta quantitat d'aigua no es pot absorbir per la vegetació ni pel terreny i flueix en forma de nombrosíssims rius i rierols. I allà, els nadius de l'Índia han fet una cosa increïble, que jo crec que és un exemple fantàstic per a la biologia sintètica. I és, per a creuar aquests rius, aquests torrents tempestuosos,
han fet ponts, ponts de fusta, però no és fusta morta. El que han fet ha sigut agafar les arrels, les lianes d'una espècie d'arbre, ficus elàstica es diu, i fer una mena de trena per a salvar les distàncies que volen cobrir. És a dir, construeixen un pont en les arrels d'un arbre. I la cosa increïble és que s'esperen 15 anys a que les arrels agafen força i puguen suportar fàcilment el pes de 50 persones. Per tant, és una estructura artificial, sí, però biològica també, i té la increïble característica de que quan més temps passa, més forta és. Des del meu punt de vista, aquesta és la millor metàfora per explicar quin serà el futur brillant de la biologia sintètica. La combinació de la fortalesa de l'enginyeria, del disseny racional, en la bellesa, l'elegància i la flexibilitat de l'evolució.